La multinacional sueca IKEA continua generant expectatives d'ocupació. D'ací a 2 mesos comença el procés de selecció per a 400 treballadors que necessita la tenda d'Alfafar. L'Ajuntament vol que el 60% dels empleats siga gent del poble. L'esquelet de la tenda d'IKEA és ja visible des de qualsevol punt de l'Alfafar Park. El gegant suec es prepara per a obrir les portes l'estiu que ve, però el procés de selecció començarà a partir de l'1 de desembre d'enguany. L'Ajuntament ha obert una línia telefònica per a donar informació. La presentación de currículums se hará a través de la página web de IKEA. La multinacional del moble generarà 400 llocs de treball a la botiga i l'objectiu del consistori és aconseguir que el 60% siguin veïns del poble. Si no és exactament d'Alfafar, pues així la majoria de gent serà Alfafar, serà Sedaví, serà Massanassa. Des del començament de l'any, 125 persones s'han empadronat en este municipi de 21.000 habitants. El consistori ha començat a impartir cursos de formació per a reforçar el currículum dels veïns en venda i logística. L'únic requisit és estar empadronat un mínim de 2 anys. Mandaremos currículums a ver si tenemos suerte. La construcció de què ha tingut un efecte crida en altres grans empreses interessades a instal·lar-se al mateix parc. Si se col·loquen 3-4 multinacionals més, unes 350 persones més en plantilla en cada tenda. La primera tenda de la multinacional sueca a la comunitat pren forma i amb ella les expectatives d'ocupació. L'Ajuntament pretén que en 2 anys Alfafar Park funcione a ple rendiment.